Divendres, dia 22 de setembre, comencen les festes en Alqueria d'Asnar i tindrem per primera vegada al poble a les 8 de l'esprà el pregó, que donarà inici a les nostres festes patronals, on també volem premiar públicament a la Fila de Verdugos que enguany fan el 50 aniversari. Per la nit tindrem l'Orquestra Monte Carlo, que amenitzarà la nit, i ja entraríem al dissabte que és el dia dels moros i cristians. Eixe dia tindrem de bon matí la diana a càrrec de la Fila de Verdugos, i per la vesprada, a les 6 de la vesprada, tindrem l'entrada de moros i cristians. Ja el dia següent tenim l'ofrena de flors en honor a Sant Miquel Arcàngel, a les 12 és la solemne missa i seguidament tindrem la processó i acabarem amb la mascletà. Per la vesprada tindrem un passacarrer de disfresses i també estarà a càrrec de la Fila Verdugos del poble. Per la nit un sopar en germanor i també estarà una xaranga amenitzant la nit. I ja per acabar les nostres festes patronals, el dilluns tindrem la fira que serà per als xiquets, en la plaça País Valencià, i una paella de germanor per a tot el poble. Per a vesprada una xocolatada i jugarem al bingo també la gent major, que al fi i al cap ens ha faltat alguna activitat per a d'ells i hem pensat en fer un bingo i passar una vesprada junts. Pense que al final és la gent el que fa que les festes d'Alqueria siguin úniques, perquè la gent viu les festes amb molta germanor, viu les festes de carrer, i això al final pense que és el que fa que el poble tinga unes festes diferents, úniques. També estem geogràficament en un punt molt bon, tenim l'autovia al costat i pot vindre qualsevol persona, Muro, Cocentaina, Alcoi. Llavors pense que tenim les condicions perfectes per a que es puguen complir unes festes que tot el món vol viure. Bé, ens agradaria que la gent vinguera a les festes d'Alqueria perquè pensem que al final és cultura i tradició, un poble més de la comarca, i que crec que tots tenim que saber que els nostres pobles quines tradicions tenen i quina cultura té. Al fi i al cap és una festa més i així la comarca ens agrada molt anar als poblets i veure quina és la festa que tenen i disfrutar. Alqueria no serà menys i per a la nostra part estan tots convidats a veure-les.